Hola i benvingut un cop més al canal Diners amb Seny. En l'últim vídeo et vaig parlar de les feines escalables i de com poden accelerar el camí cap a la llibertat financera. Avui vull compartir amb tu un altre ingredient essencial d'aquesta llibertat. Viure una vida austera però plena de felicitat. Et parlaré des de la meva experiència personal, amb 4 històries molt clares. El meu cotxe vell, les vacances econòmiques, les meves decisions sobre la vivenda i, finalment, l'oci. Però abans, deixa'm explicar-te un concepte que a mi em va canviar la manera de veure les coses. El factor G de José Castelló. I no té res a veure amb el punt G. Anem al vídeo! El factor G. Potser has sentit a parlar del llibre Vive sin trabajar de José Castelló. Allà ell explica una idea brillant, el factor G. Què vol dir? Doncs aprofitar les diferències de costos segons el lloc. Si vius o passes temps on la vida és més barata, pots multiplicar el teu nivell de vida amb els mateixos diners. Ell posa exemples de països com l'Índia o Tailàndia, on amb pocs diners pots viure com un rei. Però saps què? Jo vaig entendre que aquest principi no només serveix per anar a l'altra punta del món, també el pots aplicar aquí, en les teves vacances, a la teva vivenda i fins i tot en l'oci. I això és exactament el que jo he anat fent. Història número 1. El cotxe de 25 anys. Deixa'm començar per al cotxe. Durant anys vaig anar a treballar amb un cotxe de més de 25 anys. Els meus companys se'n reien. Que pobre. Per què no et compres un cotxe nou? On vas amb aquest farragot? Em deien. I jo pensava per dins. El meu cotxe està pagat i el vostre no. Ells conduïen cotxes nous, brillants, però plens de crèdits. Jo no havia de pagar res cada mes. Això em permetia estalviar i invertir mentre ells només treballaven per pagar lletres. No és el que condueixes, és el que construeixes. Història número 2. Les vacances econòmiques. Molts companys es gastaven fortunes en creuers i viatges espectaculars, a l'altra punta del món. Però molts d'aquests viatges eren finançats amb targeta o amb crèdit. Jo, en canvi, aplicava el factor G. En lloc d'anar a llocs caríssims, buscava opcions més intel·ligents. Per exemple, els càmpings municipals francesos costaven menys de la meitat que els d'Espanya. I l'experiència era igual de feliç. Natura, família, descans, tot el que jo necessitava. Amb això estalviava moltíssim i alhora gaudia. Però ara, que estic en superàvit, puc permetre'm viatges més llargs i llunyans, però amb un avantatge brutal. Puc viatjar quan la resta treballa i els preus baixen moltíssim. Tot arriba. Les vacances no et defineixen per on vas, sinó per com les vius. Història 3. La meva vivenda en factor G. La vivenda és potser la decisió que més llibertat et pot sumar o restar. Quan tenia uns 20 anys vivia a Barcelona ciutat i vaig veure clar que els barris que m'agradaven eren impossibles. Comprar-hi o llogar-hi significava hipotecar-me de per vida. El 2001 vaig aplicar el meu factor G. Vaig marxar al Vallès Oriental. Allà els preus eren molt més assequibles i la qualitat de vida igual o millor. Amb el temps he viscut en diverses poblacions, sempre buscant el moment òptim. Finalment vaig comprar les perifèries econòmic, tranquil i en qualitat de vida. Perquè la veritat és que ens adaptem molt ràpid a nous llocs i nova gent. I això, fins i tot, és saludable. El factor G no és només viure barat a la Índia. També és escollir un lloc aquí que no et robi la llibertat. Història número 4. L'oci amb seny. I què passa amb l'oci? Molta gent gasta fortunes en bars, concerts, subscripcions i sense adonar-se'n, l'oci es treu llibertat. Jo, en canvi, he tingut la sort de gaudir amb coses senzilles. Excursions a muntanya, llegir bons llibres i, sobretot, convidar amics o família a casa meva per fer una grallada o una calçotada. Aquests moments em feien immensament feliç i em costaven molt poc. Tot el meu oci em sortia per 4 rals o per 4 duros.
No cal renunciar a passar-ho bé, només triar un oci que t'ompli i no et buidi la butxaca. Beneficis ocults de l'austeritat. Amb els anys he descobert que l'austeritat té beneficis ocults. Em dóna més llibertat mental. No depenc de les aparences. Em fa més creatiu i resilient. Busco alternatives i m'ha permès acumular actius i avançar ràpid cap a la llibertat financera. Avui t'he compartit 4 històries on vaig aplicar el factor G i el seny financer. El meu cotxe vell, les vacances amb intel·ligència, la vivenda escollida amb llibertat i un oci senzill però ple de felicitat. Els meus companys gastaven en cotxes, viatges i pisos cars. Jo vaig aplicar el factor G i vaig viure amb seny. Avui, molts encara depenen de la nòmina i jo visc en llibertat. I ara et pregunto a tu, què vols per al teu futur? Quina decisió austera t'ha costat la llibertat o quina te l'ha tret? Explica'm als comentaris perquè segur que inspiraràs a molta gent. Si t'ha agradat aquest vídeo, dona-li un like, comparteix-lo i sobretot subscriu-te al canal per continuar parlant de diners amb seny. I ja saps, diners amb seny per ser lliure!